però jo crec que tu això no ho has de fer, Ai, no, jo això no em faig, això no em faig. Bueno, però no et preocupis, que segur que alguna solució trobaràs. La gallina tica, xica pica camputa i ballarica. Avui he post un nou, per mi això és molt nou. No sé com ho he de fer, no sé si ho faré bé. Surto del galliner i ajuda a trobaré. I llavors la gallina es troba al peix pallasso. Ai, peix pallasso, em podries ajudar? Un post de nom i no sé què m'hi he de posar. A mi no m'agrada que em diguin pallasso, Una mica pallasso, sí que fas cara. Bueno. Home, has posat un ou? Doncs mira, jo t'explico. Els peixos pallasso, els meus pallassos riem molt perquè són pallassos. Ara que m'ho rieu? Bueno, els peixos pallasso el que fem és posar els ous sota l'aigua. Tu saps nedar? Saps bussejar? No, jo no sé passejar, jo m'ho fem. Doncs aleshores malament. Però mira, no et preocupis, segueix preguntant que segur que alguna solució trobaràs. Segueixo. La gallina tica, xica pica camputa i ballarica. Avui he post un nou, per mi això és molt nou. No sé com ho he de fer, no sé si ho faré bé. Surto del galliner i ajuda a trobaré. Llavors es troba a la vaca. Ai, vaja, em podries ajudar? He post de nom i no sé què m'hi he de posar. Una mica de por aquesta vaca. Hola, gallina. Sempre un toro, no una vaca. És una formació professional. Hola, gallina. Les vaques no en posem pas d'ous, No sé si estàs una mica confosa. T'han explicat a tu això de l'anatomia i els mamífers i això, o no? Ah, doncs les vaques no et podem ajudar perquè no en sabem pas d'ous, Oh, bueno. Què ets a fer del peix? No, doncs segueix preguntant i segurament alguna solució trobaràs. Soc la gallina tica, xica pica camputa i ballarica. Avui he post un nou, per mi això és molt nou. No sé com ho he de fer, no sé si ho faré bé. Surto del galliner i ajuda a trobaré. Llavors la gallina es troba a l'oreneta. Oh, Oreneta, em podries ajudar? He post un nou i no sé com m'hi he de posar. Piu, oh, i tant que t'ajudaré! Mira, el que has de fer és has d'agafar l'ou, t'hi has de sentar sobre així. Ai, quin mal al cul. A veure, m'ajudeu tots com se senta. Oh, top! Haig de posar el cul sobre l'ou. Has de posar el cul sobre l'ou, sí? Vinga, aixequeu-vos, per ensenyar-me. Una, dos i tres. Top! Així s'asseu. I aleshores has de fer una cosa que es diu cubar l'ou, que és estar molta estona allà, molts dies, allà sense gaire fer. Pots posar la tele o el que sigui. I donar-li escalforeta. I donar-li molta escalforeta. I així saps què sortirà? Què sortirà, nois? I noies? Pollet. Un pollet! Exacte! Jo no vull de pollet. Doncs, nena, és la natura, tu. No vull ser monoparental. Bueno, jo he vist el toro d'abans, l'he vist molt interessat, Bueno, ho intentaré. Ai, molta sort. Soc la gallina tica, xica pica camputa i ballarica. Avui he post un nou, per mi això és molt nou. Ara sé què he de fer, segur que ho faré bé. Surto al galliner i el meu ou ja trobaré. Pionero, de momento está el telonero, viene luego.